Perfectament, Òscar. Perfectament, jo també. Molt bé. Estic exultant perquè he acabat els exàmens Mira. i, a més, avui m'he lliurat d'anar a la uni. Ja us veia jo molt alegres a tots per aquí. Dic, algú passa que no m'estic enterant. L'Òscar està cansat perquè ahir va sortir. Això anava a dir. I una cosa, em sembla que tu també. Vam coincidir, és veritat, sí. Sí. Doncs hem d'explicar. no se us De nota, casualitat, no coincidim. FOMO, Sí, aquest matí. No se us nota, no? No se'ns nota. Uf, quina trompa portau. Però no va ser a Guaca Sabadell. No va ser a Guaca Sabadell. On va ser, Òscar? Va ser a Bling Bling, que és de Barcelona. Bling Bling, Sí, es diu així. Ja sabeu on anar a trobar l'Òscar de nit, un dimecres a la nit. T'has donat a la festa Bling Bling, tu ara, no? Sí. És que com em tancaran Guaca, doncs he de buscar altres llocs. Alternatives. Escau, De Bling Bling a Guaca hi ha com un Crec trajecte, que tanquin no? Guaca és una millor notícia que més positiu que negatiu. Sí, de Bling Bling ja. als 70, 80 i previously hi ha un canvi, Òscar? No, ja. No, sí. Aquí ho deixo. Mira, jo la música de disco, mira, és que... Bueno, ja. jo soc com tu, una mica. Gràcies. No estem sols. A veure, o sigui que sí, estic fent la secció amb una ressaca com un campanar, però ho tirarem endavant. Vinga, va, t'ajudarem si no. Avui us porto... La Marina es riu, dic, potser és que també... Avui us porto un dels personatges més importants de la història del cinema. La cosa és que avui no serà sorpresa perquè només que el descrigui ja ho endevinareu. Un senyor que sempre vestia de negre, portava un bastó, un barret i un bigoti que després copiaria el pintor austríac més famós de la història. Per suposat, us estic parlant del Charles Chaplin, un senyor que va ser una llegenda del cinema i que ha transcendit tant que fins i tot és de les poques persones que poden presumir de tenir el seu propi Funko Pop. Un honor a l'abast de molts pocs. Jo no en tinc. Jo tampoc. Veu? De moment. Ja arribarà, ja. Arribarà el moment, nois. Amb tots vosaltres, Charlotte. Escolta, toca bé l'Aimar al piano, Vull dir que... Sí. Té talents, nois. Té un talent ocult, aquí. Sona molt bé, això. No, vull dir que no sabia això. És de tu, difícil Sempre portar són- un actor de cine mut a fer ràdio muda. En plan... Clar, ràdio muda, Molt hosti, difícil. és complicat. Som a Londres el 16 d'abril del 1889. Tot i que realment potser no. Resulta que el Charles Chaplin no tenia partida de naixement i llavors no podem saber segur ni on ni quan va néixer. Però vaja, ell sempre deia que el seu aniversari era el 16 d'abril, així que ens el creurem. Els seus pares eren artistes de music hall i això, al segle XIX, significava ser pobres com rates. La infància del petit Charlotte és de les més dures que he fet mai per aquesta secció, i no estic exagerant. Primer, el pare els abandona tant a ell com a la seva mare i al germà petit. Totes comencen igual, Òscar. Sí, totes comencen igual. Això és El pare se'n una va. història de no acabar. El pare se'n va. X ha fet alguna cosa malament. Segon, com no tenen un duro, les dues criatures acaben a un asil per a pobres, que té el nom, allà a Londres. O sigui, es deia asil per pobres, Asil per a literalment. pobres, Vull dir, sí. un lloc... No. Doncs el que tens ganes, no?, d'anar. Vull dir, tu et lleves Sí. i dius, vinga, vaig a fer-me una volta per l'asil dels pobres. L'asil dels pobres. Buf. Tercer i últim, la mare va contraure la sífilis i va ser ingressada a un hospital mental perquè patia psicòsia. Em quadra molt aquesta música, amb aquestes notícies tan bones. Suma i sigue. Sí. Com no tenien ni un duro, el petit Chaplin va haver-se de buscar la vida des de ben jove. Segons s'explicaria anys més tard, va fer la seva primera aparició sobre un escenari amb només 5 anys, substituint la seva mare per, un tema. La cosa és que, de mica en mica, es va començar a interessar pel mundillo del teatre, perquè pel del cine encara no, perquè més que res encara Bueno, és que no existia. no existia, clar. No hi havia res. Amb 10 anys comença a formar part de la del prestigiós grup conegut com els 8 Nois de Lancashire. S'ha notat la ressaca aquí. S'ha notat. És que intento agafar una paraula complicada i em lio jo mateix. Bé, els 8 Nois de Lancashire. No Us sona? No. T'haig de dir que no, No? T'haig de dir que A mi tampoc. tinc una manca cultural aquí. No, a mi tampoc em sona, però es veu que els agradava força fer claqué. És que no ho trauria mai, això, vull dir, aniria a sonar... A que no Jo sabíeu content, que sabia jo fer content. veus? A que no sabíeu que també sé fer Ja, claqué? No, claqué. això no ha sigut tu, això ha sigut la Marina, que està aquí He sigut jo, amagant-se. Amb el temps, el nostre amic Chaplin es cansaria del claqué i començaria a representar obres de teatre per tota Anglaterra. Una de les més famoses va ser la de Sherlock Holmes, en la que interpretava a
un patxa. No era la gran Un patxa cosa... reial? No, patxa normal. Patxa de Sherlock. Clar, no era Patxa. la gran cosa, però sempre serà millor que el paper d'Arbre 3. Ah, sí? Un respecte. Clar, un respecte. Tu vas ser Un Arbre 3? respecte per tots els cactus de Arbre dos. Catalunya. Arbre Arbre, 2. això és molt d'èxit, Albert? Arma 3 que et foti, era un don nadie. De mica en mica van aconseguint papers més o menys importants i a fer gires també pels Estats Units. En una d'aquestes gires va ser company de l'Stan Laurel, el flaco del Gordo i el Flaco. No sabeu de qui parlo? Sí. Sí, no? Sí, no? Sí, no? Sí. Sí. Bé, un Això sí. un actor Això sí, que també això va sí. ser molt important a l'època del cinema mut. Això sí. Cap al 1912, el Charles ja era un dels actors més reconeguts del teatre i el mimo internacional. Malgrat això, encara li quedava donar un passet més, fer una de més grossa, el cinema. Per mi el cinema sona així. Sí. Això és el cinema. Si el No ho sé. cinema tingués... A mi em porta aquí el cinema. Sí, si el cinema tingués una sola cançó, seria això. Sí, estic d'acord. Cap al 1914 el cinema era una cosa relativament nova. Perquè m'enteneu, la gent ja sabia què era i es podien veure pel·lícules a gairebé tot arreu, però encara no existia Netflix. Era un terme així mig. El cas és que quan el nostre amic Charles li va arribar un contracte de la New York Motion Picture Company... Sona a diners, això, eh? Sona Sona a pasta, sona a pasta. bling-bling, eh? Que no s'ho va No. pensar dues vegades, No puc parar, vaja. no puc Sona parar. a sou d'Òscar Arjonilla d'Agenda Carrero. No puc parar, no puc parar. No, no, no. Perdoneu. Making a Living va ser la seva primera pel·lícula, però aquesta no ens importa. La que ens interessa de veritat és la segona, que es deia Mabel's Strange Predicament, i traduïda a Espanya com Las aventuras extraordinàries de Mabel i Charlotte en el hotel. Uns traductors enormes, com podeu veure. Sí. Bé, aquí va ser el primer cop que el món va conèixer el Charles Chaplin tal com us l'imagineu. Ja sabeu, sabates enormes, pantalons amples, jaqueta estreta, bastó, barret i, per suposat, el bigoti. Un bigoti que després copiaria un senyor molt dolent, però que no ens avancem. No ens avancem. No anem encara. tan lluny. No, anem tan lluny. espera, ja arribarà. M'estàs dient que només té el titular, eh? Aquest senyor el va copiar d'ell? Sembla que sí. Fa pinta. Un fa artista pinta. frustrat. Ara ho explicaré. Un artista. Després Literalment, arribarem. un pintor frustrat. Sí. Al igual que amb el teatre, Charlotte, que és el nom que li va donar al personatge, tenia un excitàs com a còmic. Igualment, el nostre amic Chaplin no estava content. Ell volia encara més. Resulta que les seves primeres pel·lícules les va dirigir una dona que es deia Mabel Normand. Per això lo del títol de la pel·li, però què passa? Que el nostre amic no volia que una dona el dirigís. Què és això, Òscar? El machistómetro. Ah, està El aquí, eh? machistómetro. Això Pi. ho hem desbloquejat avui, no? Eh? El machistòmetro? Sí. Bueno, conceptes. Sisplau. Conceptes. Sisplau, que visqui Espavileu. amb nosaltres. Conceptes. Concepte. Sí, com sigui, al final el Charles i la Mabel es van fer amics i aquesta última li va permetre que dirigís i protagonitzés també el seu primer llargmetratge. Caught in the Rain, o Charlotte i la sonàmbula, va ser un èxit espectacular que va fer que el nostre amic fos reconegut a tot el món. Així va començar a fer pel·lícules i més pel·lícules. De fet, anava gairebé a una pel·li per setmana. Vaja, com si fos la meva secció. En comptes d'un Òscar Arjonilla cada dijous, teníeu un Charles Chaplin cada divendres. Què preferiu? Jo ho tinc claríssim. que tu- Jo també. Jo no es posi un Gràcies. Òscar Arjonilla... Jo no, també, que perquè no s'hi posi divendres ningú no tenim més. programa. Clar. Llavors, pot venir el Chaplin, el que sigui, que aquí... Clar, Charles Chaplin és que no parla, ve aquí i... I clar, quina gràcia té. Tu parles millor. No, sí, bé, El que sigui. qualsevol parla millor. A veure, és que clar, això no deixa de ser una casa de sorpreses. Primer, la Aimar Alemany que s'hi toca el piano, la Marina Blanco que s'hi fa claquer, i ara Franco Medina es fa un solo que jo tampoc, vull dir, no me l'esperava tampoc. Soc també una caixa de sorpresa. Sí, a més pots moltes parlar coses. mentre cantes de fons, que també és increïble. Perdona una que mica. no t'escolto, també tinc Sí, molta sí. cera a les orelles. Ah, bueno. Això. Gràcies, Pat. Gràcies. Exacte, Va. està sort, Franco pobre Medina. home. Òscar, què? A veure, ara Chaplin era el jefe i podia produir les seves pel·lícules on i com volgués. A més, també podia fitxar a qui li donés la gana. Una de les actrius a les que va donar un paper va ser a l'Edna Purviance, que no sé si es pronuncia així, una dona amb la que va treballar en 35 pel·lícules durant 8 anys i amb qui va tenir una relació amorosa.
Mica en mica, el nostre amic també li dedicava més temps a les seves pel·lis. Si abans feia una per setmana, ara feia una per mes, cosa que li permetia, doncs, desenvolupar-les una mica més. En comptes d'un paio que apareixia, relliscava amb una pell de plàtan i es queia... Que ja em sembla molt bé. Que està molt bé i fa molta gràcia, ara era un paio que apareixia i relliscava també, però que a més tenia sentiments. Clar, rellisco i ploro. I clar, i Que plorava, cosa, no? i ai, pobrissó. Quina cosa, no? Un home d'aquella època tenint sentiments Sí? per una caiguda al terra, eh? És veritat? Tenir sentiments, sí. Que el dirigeix una dona? No. No. Això ja són paraules majors. És que, mira, fins i tot feia pel·lícules amb finals tristos, cosa que, per una pel·li de comèdia de principis del segle passat, era una cosa raríssima. Això últim va servir perquè els crítics comencessin a prendre-se'l una mica més seriosament. Cap al 1914 s'havia transformat no només en un dels actors millors pagats del món, sinó en una de les persones millor pagades del món. Malauradament, aquell mateix any va començar la Primera Guerra Mundial. Clar, és que si combines tot el que ens has explicat ara amb marxar a la guerra... No va marxar a la guerra. Clar, jo ja m'havia espantat. No us espanteu perquè... No li van cap tret ni res, Cap tret, no li van obligar a fotre cap tret. Vale. De fet, sembla ser que li van dir que era més útil fent pel·lis per animar els soldats que no pas conduint un tanc. A més, a ningú li sortia a compte carregar-se la major estrella de cinema al moment. Sí, com sigui, va arribar un punt en el que el Charles ja no va tenir prou amb ser protagonista i director de les seves pel·lis. Ho volia fer tot, des de la música fins a la producció, i si podia també pintaria ell mateix els decorats i posaria els focus del llum. La cosa és que es va ajuntar amb uns amics seus que també eren directors i actors i va crear la United Artists, on cadascú podia fer les pel·lis que, ara sí, els donés la real gana. Ah, i també es va casar, per cert. Visca els nòvios! Viva Chaplin! Viva Charlotte! Segueix, Òscar. No, és que no aconsegueixo animar aquí al personal, No, Jo no penso cridar perquè sé amb qui es va casar. No, clar. Crits. Amb una clar, és que has llegit Qui era, el guió, Òscar, ja. digue-ho, qui Clar, era? era una actriu que es deia Mildred Harris i que comptava amb 16 anys. Bueno, clar, és que seguim el descens als inferns. Clar, 16 anys. Es veu que la dona que... A veure, això no es pot celebrar, eh? No. Òscar, retirem la celebració. Retirem Ell, la celebració. quina edat tenia aquí? Si tenien- No ho sé, molts però anys. 20 i pico, 30... Vale, que era un home. No? Massa. Sí, si tenien ja. 16 i 17... No, ja era un senyor. Era un senyor, vale. Era un senyor, sí. Es veu que la dona, que per suposat no era la mateixa que l'actriu amb qui havia tingut una relació, estava embarassada. Llavors, el nostre amic Charles es va casar amb ella de pressa i corrents per evitar l'escàndol, però va resultar que l'embaràs havia sigut fals. Total, que el tio es va cabrellar i van tenir una relació tope tòxica. Segons va dir ell mateix anys més tard, la Mildred atrofiava la seva creativitat. Poc després tindrien un fill, aquest cop de veritat, que moriria poc després de néixer. La relació entre aquests dos acabaria, afortunadament, al 1920. Va tenir un munt de nens, també, Charles Chaplin. Sí, que tot sí, queda aquí. moltíssim. Jo no els he comptat, però Masses. hi ha moltíssims. Però, és clar, es veu que aquesta experiència va inspirar el nostre amic. Només un any després va estrenar The Kid, el nen. Aquesta sí que la van traduir bé. Acompanyat per un actor de només 4 anys, aquesta pel·li explicava la història d'un nen abandonat al que el Charlotte adoptava i acabaven vivint un munt d'aventures junts. Que bonic, oi? Gairebé tant com la seva vida sentimental. Mentre rodava tot això, es va comprometre amb la May Collins, una actriu a qui va contractar perquè fos la seva secretària. Però què passa? Que al poc temps va decidir doncs, que ja no li agradava i en comptes de tallar la relació directament va decidir no anar més a treballar per no coincidir amb ella. Això és el que ara li diuen tenir responsabilitat efectiva, no? Sí. Charles És el- Chaplin podria sí. formar part de la tertúlia que fem abans del programa, eh? Podria formar part de les converses que hi ha aquí a la taula. Sí, El Charles no el parlava Charles- a les seves pel·lícules i millor, segons com. Millor, pel que veig. Però a qui li importa això quan ets l'estrella més gran del món?
Durant aquells anys, com a artista independent, entre cometes, va estrenar les seves millors pel·lícules. A la Quimera de l'Or es va gastar gairebé $1 milió de l'època, gravant en muntanyes nevades i utilitzant efectes especials. La pel·li té 100 anys, i és muda, per suposat, però està prou bé. Jo la recomano. Jo l'he vist. Tu l'has vist? Sí, és que me l'has posat el meu avi. Ja que no està tan malament. És que tenien 3 colors, un era la Tiempos Modernos, que era blau, Gran Dictador en vermell, per lo que sea, i en groc aquesta pel·lícula. Sí, i veritat que no està tan malament. I era la més, la infravalorada. La infravalorada. Mentrestant seguia torturant les seves esposes. Al novembre del 1924 es va casar amb la Lita Grey, una actriu de 16 anys, un altre cop. Una mica Leonardo DiCaprio, és que t'has avançat perquè ve... No, tornaré a posar. Però quantes dones ha tingut? Crec que 4. Madre mía. Es van casar a Mèxic perquè aleshores ell tenia 35 anys i doncs no estava ben vist que es casessin. Home, per sort, és que només faltaria. Clar, és que Por algo, no? per una cosa, no sé. Tindrien 2 fills abans de divorciar-se un parell d'anys després. Ella li va acusar d'infidelitat. Tu creus? I de desitjos sexuals perversos. Aquí que cadascú s'imagini el que vulgui. Albert, si ets tan amable. Gràcies. És que és una cosa... Ara té encara més sentit. Més sentit encara. M'encantaria que alguna persona, alguna celebritat actual es separés, o sea, es divorciés de la seva parella i acusés a la seva exparella de desitjos sexuals perversos. Molta gent. Lola. Tamara Falcó acusa a no sé quién de deseos sexuales, pero ja està, podem continuar. No, sí. És que, clar, intento separar el personatge de l'obra, però és que no hi ha manera, tu. No deixen una altra opció, clar. La cosa és que, mentre estava a la cresta de la onada i a la vegada tenia una vida personal de maltractador masclista, se li va sumar una altra cosa més. El so. Clar, fins aleshores totes les pel·lis eren mudes. I a Chaplin, doncs, ja li anava bé perquè així les seves pel·lis, doncs, eren universals. Però ara havia de posar-li so a tot i adaptar el personatge. Quina va ser la seva gran idea? Aquesta mateixa. I riures, vull dir, la gent... Riures. No, és que no canta en anglès, no canta en francès, no canta en italià. Canta en un idioma inventat. Home, doncs mira, ja fa bé. Si no s'emprenya ningú, també. Clar, no s'emprenya el ningú. pare de l'esperanto. L'esperanto és aquesta llengua que barreja. Clar, la cosa és que va decidir que perquè seguís sent universal mai parlaria i quan ho fes, doncs parlaria coses així. Vaja, que es va intentar adaptar als temps moderns per seguir fent pel·lícules. La seva següent pel·lícula va ser Temps moderns, guinyo, guinyo, on feia una crítica a l'automatització de la societat enfront de les màquines i la idiotització de l'individu. Vaja, el que et diuen els profes quan utilitzes el xat GPT. Efectivament, sí. Al mateix temps, també es va casar amb l'actriu Paulette Goddard, de 21 anys. Suposo que una mica millor, no? Però ell ja era... No, clar, ell ja passava els 40. Ja passava els 40, clar. Què sé. I com a la pel·li anterior ja havia parlat de política, ara tocava elevar l'aposta una miqueta més, pujar un esgrau més. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Adenoid Hynkel, el gran dictador. Està tossint, sembla, no? Sí, estos. Salut! Salut, Chaplin. Clar, Chaplin i el senyor del bigoti que va portar a Europa a prendre pel sac s'assemblaven moltíssim. Clar. Ambdós tenien la mateixa edat, portaven el mateix bigoti i eren igual d'alts. Així que un dia el nostre amic Charles es va aixecar del llit i va dir: faré una pel·li en la que em fotré d'ell. I així va ser. Mira, això és de tenir-los molt ben posats. Per tots o sigui, tot el que has explicat, vull dir, és impossible de compensar-ho, però mira, puja una mica, potser. Puja una mica. El gran dictador era una paròdia de Hitler feta en plena Segona Guerra Mundial. A la força va haver de fer servir el so, però al cap i a la fi va quedar molt bé. No cal que us digui lo perillós que era fer una burla sobre un dictador genocida al mateix temps que aquest senyor està fent de les seves. La pel·li, a més, acabava amb un discurs pacifista tope èpic que no et diuen que és de l'any 40 i podries pensar que el van gravar ell mateix. Bueno, clar, és que... Clar, estem en un punt similar. Quina va ser la reacció del gran públic davant d'això? Enviar-lo a la foguera. Resulta que, per si no havien sigut poc les seves relacions tòxiques, ara més s'enfrontava a una acusació de paternitat. Resulta que el Charles havia tingut una relació amb una actriu que es deia Joan Barry. Edat?
No ho sé, però... Millor no saber-ho, tampoc. Millor que no saber-ho. Albert, edat. Anem sumant relacions, Vull dir que... I aquesta es va quedar embarassada i va dir que el fill era d'ell. Tot i que es va demostrar que no, l'escàndol va deixar la seva reputació pel terra, si és que encara li quedava alguna reputació. Però el pitjor no va ser això. No, el pitjor, la cosa més greu que havia fet Charles Chaplin no tenia res a veure amb la seva vida amorosa. El pitjor error que va cometre el nostre amic va ser el de fer-se comunista. Us agrada el remix? Sí, la veritat. Està bé, Però no? això no és nou, no? No, clar que no és nou. És que això l'escoltava a segon de batxillerat. L'he trobat al YouTube, no sé. És que vaig posar himne de la URSS i em sortia versió en cúmbia. Versió en cumbia, sí. Universal. De una. Per tothom. Resulta que a Hollywood als anys 40 i 50 els va donar per començar a acusar actors i directors de cinema de comunistes. I un dels que van agafar va ser el protagonista d'aquesta història. Chaplin sempre va dir que mai havia sigut comunista, però el fet que a una pel·li que es deia Monsieur Verdoux critiqués el capitalisme, doncs no va ajudar gens ni mica. Tot això va fer que agafés les seves coses i es mudés a Suïssa amb Loona O'Neill. Edat? Era 20 i algo, crec que tenia. Vale. Era la seva quarta i última esposa. A partir de llavors va fer alguna que altra pel·lícula més i es va dedicar a posar música a les seves antigues pel·lícules mudes. Li havien fotut fora d'Amèrica, però tant li feia. 20 anys després, els Estats Units li van demanar perdó, entre cometes, i li van donar l'Oscar honorífic. La veritat, si algú se'l mereixia era ell. Va rebre l'ovació més llarga de la història dels minijos amb un total de 12 minuts. S'ha recuperat el format de dir-li als Oscars... Els minijos. Ja es trobava a faltar, veritat? Sí, clar. Un Òscar ja no és un Òscar, és un minijó. Algú t'ho va dir, això, no? Hauries de dir-ho així. Què va ser? El Franco Medina, el no? Franco, però ja ho feia abans. Veritat? Sí. Arribes tard. Chaplin moriria 5 anys més tard, el dia de Nadal del 1977. Poc després van intentar robar el cos, però això és una altra història que no explicaré perquè la secció m'està quedant llarguíssima. Charles Chaplin, l'home, la llegenda, la història del cinema, i alhora el maltractador masclista que s'amagava sota l'ombra d'una gran estrella. Que poètic m'ha quedat això, El seu impacte a la història ha sigut enorme. Penseu que tota la comèdia cinematogràfica que existeix avui en dia, des d'Adam Sandler a Santiago Segura, és gràcies a aquest senyor. Doncs Òscar Arjonilla, moltes gràcies. Moltes per gràcies a una nova vosaltres. secció aquí a Gent de Carrer. A veure, una mica de conclusió d'això. La conclusió d'això... Mira, ens queden pocs minuts. Voleu que expliqui de pressa i corrents el que van fer, que van robar el cos? Ah, mira. Sí, Sisplau. Interessant. el van enterrar i llavors van anar uns... Uepa! Ara, explica. Van anar uns senyors que ho van desenterrar i van robar el cadàver i van demanar un rescat a la dona. Clar, la senyora Chaplin va dir que no pagava, que no volia pagar. O lo podéis quedar, que yo... O lo podéis quedar. I llavors, van organitzar això que es veu a les pel·lícules, no? De que pues, envien els diners i llavors estan els polis vigilant i tot. Però resulta que els diners anaven dins del cotxe del Charles Chaplin. I el que conduïa el cotxe no era el xòfer de normalment, era un policia. Llavors, el carter del poble ho va veure això i va dir: estan robant-li el cotxe a Chaplin. I el va començar a perseguir. I els polis, darrere del cotxe del carter, pensant-se que ell era el que havia robat el cos. Una cosa raríssima. Per què s'han de fer pel·lícules de ficció quan passen tenim coses com aquestes aquestes? històries. Jo només dir-vos que el secret de l'èxit és tenir una infància de merda. Heu tingut una infància de merda? Tenir una infància de merda... No hi ha per tant. Doncs no arribaràs lluny. No arribaràs lluny. La cosa és que el teu pare t'hagi abandonat, la teva mare s'hagi mort. Tu vas anar a l'orfenat per pobres? Tu no, no? El refugi per a pobres de Londres. Albert, tu has estat a l'orfenat de pobres? No, veritat? Tu has tingut una infància normal? No, he tingut dos pares. Entre cometes? Pare i Doncs una mare. mai arribareu tan lluny com aquesta gent. Ho sento. Jo no sé si val la pena, Jo, Marina, Òscar, he de dir que el Chaplin a mi de petita em feia por. I ara Et feia por? Sí. Home, i ara segurament... I ara més encara. Vull dir, segurament era un instint protector, Sí, diguéssim. he entès. Era el subconscient dient-te allunya't. He entès per què, sí. Doncs Òscar Arjonilla, ara sí, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Postcrèdits, en aquesta secció que explicàvem
sobre Charles Chaplin. Nosaltres estem a punt de tancar aquesta primera hora aquí a Gent de Carrer. Òscar Rajonia, moltes gràcies per la secció. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres farem una petita pausa i en res tornem per seguir explicant-vos coses aquí a Gent de Carrer. Ens visitarà la Coral Renaixença. Aquí ja tenim molt a prop amb nosaltres per celebrar els seus 50 anys i que ens expliquin com va anar l'experiència amb l'Orfeó Català. Abans ens actualitzem amb els serveis informatius, ens actualitzem amb el butlletí. Fins ara.